Hola, com va? Som en Tòfol Castanyer, corredor de muntanya. Ja fa temps i anys que col·labora amb el Consell de Mallorca en el programa d'Esport i Valors, principalment a les escoles. Penso que és important transmetre a les generacions futures els aspectes que l'esport, i no només l'esport, sinó també l'esport que jo faig, que està lligat a la natura, pot transmetre cap a nens. No? El meu darrer projecte de 54 cims de Serra de Tramuntana serà el meu projecte per mostrar per jo la realitat de la Serra de Tramuntana, aquí on he viscut, entrenat, corregut durant molts d'anys. Crec que la diferència primordial de l'esport que jo faig és el medi on se fa, no? La natura. Aquí cada muntanya és diferent, és el més atractiu, crec, però també les muntanyes són molt fràgils i per tant sempre m'agrada enfocar l'esport cap a la conservació, cap a la natura, cap a la consciència que hem de tenir tots cap a un medi tan fràgil com és la muntanya. El valor de l'esport.